I dono peu al José Manuel Alonso Barea perquè pugui fer... Segur que tots, o la majoria d'aquí el coneixeu, és expert en infància i, a més, tenim la sort de que sigui el supervisor de l'equip d'infància i, a més, l'assessor de la taula d'infància perquè pugui fer una miqueta de tancament d'aquesta jornada. Moltes gràcies a tothom. Molt bé. Bon dia. Se sent? Sí? Ok. Bon dia. Us faré un resum telegràfic d'aquesta quarta jornada amb la mirada d'extraterrestre, d'un extraterrestre que fa anys que visita periòdicament la vostra comarca i que en una d'aquestes visites va portar el virus bo de la TIAF, per desenvolupar l'article 26 de l'ELDOIA, de la Llei d'Infància i Adolescència, que, per cert, l'ELDOIA el proper mes de juliol farà 11 anys i està en situació de risc. Bueno, no sé si és de risc de l'article 102 o situació de desemparament de l'article 105, per la seva no aplicació. Als extraterrestres ens agraden les coses clares i els compromisos i a qui no els acompleix els enviem al planeta Terra. Llavors, el representant polític ha reconegut que la TIAF és un èxit de treball col·lectiu i s'ha compromès a potenciar el treball conjunt entre professionals i responsables polítics. El coordinador de la TIAF s'ha compromès per a les properes jornades a la participació real de la infància i les famílies. La representant del síndic ha reconegut les diferents cares de la desigualtat incrementada per la Covid i que dificulten assegurar els drets dels infants, els adolescents i les seves famílies, i ha fet moltes propostes rigoroses i necessàries. La representant de la dgaia ha fet moltes promeses. Potenciar l'acolliment familiar, escurçar internaments, etc. I al final de la primera part hem vist 2 exemples de protocols útils i vius davant dels maltractaments i davant dels matrimonis forçats. I parlant en nom dels extraterrestres, ens agraden molt les propostes de metodologia de les comissions socials i del protocol de l'àmbit comunitari sobre situacions d'absentisme. Ens semblen bons exemples de treball en xarxa i jo li afegiria l'adjectiu treball en xarxa artesanal, amb cor i viu i, a més, sobre temes molt complexos. Per nosaltres, com a extraterrestres, no sé si per vosaltres, el treball en xarxa és treballar des de la igualtat i el respecte. Tots els àmbits, educació, serveis socials, salut, seguretat, judicial, que per cert no l'hem vist aquesta jornada, fiscalia, etc. Tots els àmbits són igual d'importants i totes les disciplines són igual d'importants. Per nosaltres no hi ha disciplines de primera, de segona ni de tercera categoria. A vegades es pensa que el treball en xarxa només és cooperar. Cooperar és necessari, però cooperar és el mitjà. L'objectiu final del treball en xarxa per nosaltres és crear i aplicar respostes comunitàries i individuals útils pel benestar dels infants, adolescents i les seves famílies. I com a exemples de creativitat, en aquestes 2 propostes que ens han presentat els companys i les companyes, les comissions socials i el protocol d'absentisme, sí que ressaltaria aquests 2 formats, el transversal i el de tractament individual, la mirada comuna amb pestanyes, això ens agrada als extraterrestres, la mirada comuna amb pestanyes, que és l'aplicatiu informàtic. Ens agrada la claretat, la flexibilitat, l'agilitat i el suport mutu. Ens agrada això de la petició d'intervenció en 10 dies. És clar, això es pot avaluar clarament. I ens agrada també que per diferents tipus de gravetat hi ha diferents tipus de respostes. Finalment, us desitjo molt d'èxit en el gran repte de seguir impulsant la taula
perquè estigui viva, sigui ampla, sigui útil amb les seves xarxes municipals i els seus grups de treball. Una abraçada molt forta. Si us sembla, doncs, anem per tancar aquesta jornada amb la cloenda. En aquest cas la farà l'Anna Mates, aquí segur que totes i tots coneixeu, és la coordinadora de la TIAF, la cap d'àrea d'Infància, Adolescència i Famílies d'Osona Acció Social. Recordar-vos, just abans de donar el pas a l'Anna, que totes les sessions han estat enregistrades i que les podreu recuperar o compartir, si ho voleu, des del canal de YouTube del Consell Comarcal. I si volguéssiu més informació, ara us posaré en el xat el correu electrònic de la Secretaria Tècnica, amb el Manu, per si li voleu demanar, és igual, qualsevol informació, les presentacions que rebreu, qualsevol cosa que us faci falta, ho deixo anotat en el xat. Anna, benvinguda, bon dia i ben retrobada, contenta de saludar-te de nou, endavant quan vulguis. Bon dia, em sentiu bé? Perfectament. Bon dia, Eva, i bon dia a tots i totes. Més totes que tots, però bueno, bon dia a tothom. Per mi avui és un gran dia, seré molt breu, però per molts de vosaltres sabeu que fa molt temps que no estic activa i m'estic reincorporant i avui he començat directe la meva reincorporació. Per tant, sí que he de dir que estic molt contenta de la participació que hi ha hagut i sobretot de retrobar-vos a tants de vosaltres. Sobretot també estic molt contenta perquè me n'he donat de la gran feina que s'ha fet des de la TIAF des de l'any 2017, a dit en julio. Hem fet entre tots molta feina i això crec que val la pena. Avui en aquesta jornada he anat recollint. La meva feina avui és una mica explicar tot el que fer la cloenda i explicar una mica com ha anat i realment he quedat una mica sorpresa. D'entrada, agrair les paraules del president del Consorci, el Rafael Cuenca, doncs la seva sensibilitat i sobretot que estigui la comissió tècnica de la TIAF. Penso que això és molt important. És un punt molt important que s'ha aconseguit i felicito a tota la comissió tècnica, els grups de treball per haver-ho aconseguit i per la seva disposició, evidentment. Respecte a les paraules de la Maria Jesús Larios, l'adjunta al síndic, brillant com sempre, sí que m'ha sorprès moltes coses de les que ha dit. Realment l'impacte que hi ha hagut en la pandèmia en els nostres infants i adolescents i joves, incloent aquí els joves, creiem que tots estem d'acord que ha sigut i és important i que està molt per veure encara per on anirà. S'han accentuat les desigualtats, ella parlant d'una societat desigual, ara és més desigual encara. Aquella frase que ha dit, aquelles dues paraules que ella ha dit, una gestió adultocèntrica de la pandèmia, això ha fet invisibilitzar els infants i adolescents. M'ha semblat brutal, és una imatge colpidora. Són els focus de transmissió del virus, els invisibilitzem i els apartem, diguem-ne, per pensar. Aquesta manca de participació dels nostres infants, adolescents i joves a l'hora de poder decidir, de poder opinar, de poder... No hi ha hagut feedback amb ells i això és una cosa que la TIAF s'ho ha d'apuntar immediatament, aquesta situació que s'ha donat. Ens ha recomanat garantir drets a l'interès primordial dels infants i els adolescents. Això ja ho recull la llei d'infància, la DOIA. La participació d'infants i adolescents ha sigut reiterat. En tota la jornada ha anat sortint aquesta paraula. I sobretot l'aspecte de la comunicació. Ens hem de dirigir a ells. Els hem de fer participar, però també ens hem de comunicar amb ells. També ha parlat la Maria Jesús de la situació dels nens i nois de CRAE. I el projecte de mentoria una mica pot ajudar en aquest sentit a visibilitzar la situació d'aquest col·lectiu i a fer-los més present. Jo, com a exeducadora de CRAE, puc dir perfectament, i molts d'aquí que ho hem sigut, que és una mancança que hi ha. Obrir els CRAEs, els hem d'obrir, els hem de fer visibles, hem d'explicar què es fa, què no es fa, així, obrir-los. També he recollit, i m'ha agradat, la feina que tots els professionals, ha fet menció ella amb els serveis socials, ha fet durant la pandèmia, el desgast enorme que ha suposat per tots els que heu estat actius, ja sigui en el món educatiu, sanitari, en el món social, amb els mateixos recursos heu hagut de fer.
I això crec que és una cosa que té molt valor. I, sobretot, pensem-hi que ha posat el seu servei a la nostra disposició. A vegades no ho tenim prou present. Des de l'EGAIA ens han destacat l'afectació que hi ha hagut en aquest sector d'infants que estan protegits, les situacions de confinament, les situacions especialment dures respecte als contactes amb les seves famílies, els positius, les convivències, la manca de tractament, la interrupció de tractament psicològic o de tot tipus que han tingut a vegades aquests nois i noies i nens. I també he fet esment que després el protocol de salut també se n'ha fet menció, ha fet esment de la creació d'aquests nous dispositius per atendre les situacions de risc greu i situacions d'abús sexual. Per tant, és una bona notícia. I jo ho enllaço amb el concepte xarxa. Ens haurem d'enxarxar entre tots. Quan hem parlat dels protocols, tant el de salut com el de matrimonis forçats, segueixen sent bones notícies. Tots els professionals ens hi hem de posar bé i tornem a parlar del tema xarxa. A la comarca, en aquest sentit, crec que hem fet una bona feina i ara es tracta que la TIAF impulsi tots aquests grups de treball i els sàpiguen xarxar perquè puguin fer una bona feina. Hem d'afegir aquí i no oblidar que la companya de matrimonis forçats ho ha dit, tota la feina que s'ha iniciat en mutilació genital femenina a nivell de comarca. Per tant, el resum és que se'ns gira feina. Després ja hem entrat amb els dos grups de sessions de treball, em sembla que s'anomenaven, que ens han explicat dues experiències. La de la reunió del grup familiar, que ens ha explicat la feina que ha fet tant el grup motor, que ni en pandèmia s'han aturat, i també ens han explicat un cas pràctic, que allà ha quedat molt clar com es desenvolupa aquesta tècnica. I sobretot ha quedat clar el gran potencial que té. Tenint en compte que és una tècnica molt flexible en tots sentits. Els facilitadors han de ser molt flexibles, les famílies, els professionals que s'hi afegeixen. És una tècnica que em sembla que ha sigut la Judit que ha dit ens hi vam estar 6 hores. Doncs sí, és així. Però l'Agustí també ha fet referència a una paraula, l'adrenalina que hi havia allà, les ganes que hi havia en aquella família o en aquella comunitat de posar-se d'acord, de parlar, de discutir, d'empoderar-se i d'arribar a solucions. Paraules claus. Paraules claus n'hi ha moltes amb aquesta tècnica. És com ho he anat apuntant i ara em va sortint coses. És un canvi de mirada, ja ho heu vist. Sobretot aquest aspecte, el temps reservat a la família. Deixem la família sola, en un espai privat on cap professional hi és. I això fa una mica de por, inclús a vegades a la família. I a vegades els hem de dir, ei, no, que podeu, vinga, endavant. Empoderar les famílies, implicar-los a la família i a la comunitat. Parlem de família, però parlem de comunitat. Hem parlat de termes com de flexibilitat, ja us he dit, dels professionals, deixar de tenir aquest control de la situació, a vegades educació, el món sanitari, el món social, tenim el barret a vegades de control, no? Doncs no, en aquest cas és la família que creï, que discuteixi i que ells mateixos vagin buscant solucions. Nosaltres acompanyem. I la Eva, em sembla que ha sigut la Eva, però algun altre participant, Eva, deixa que et mencioni, ha parlat de l'emoció que li ha despertat aquesta tècnica, no? I és veritat, tots els que d'alguna manera han participat en la tècnica sempre destaquen això. Del projecte de mentoria, jo penso que és un projecte innovador, és un projecte que cal recolzar, que cal vetllar, que cal mimar, que està en els seus inicis, l'hem d'empènyer, tenen objectius immillorables com millorar l'itinerari escolar, la dificultat de fer amics en CRAE, els nanos de CRAE tenen aquesta dificultat a vegades, no se senten prou partícips de la comunitat educativa o social que tenen al voltant, gran participació dels adolescents dient coses superimportants, això és un tresor. Gràcies per visibilitzar tot aquest col·lectiu i torno a dir, hem d'apoyar
aquest projecte. La mentoria és un primer pas per obrir i per conèixer tot aquest món que és els nens que estan institucionalitzats en CRAES. De fet, els estudis, i la Marta ho sap molt bé, i molts de nosaltres ho sabem molt bé, la Carme Montserrat ens ha fet esment moltes vegades, que el primer que demana un nen quan ha de marxar de casa és no marxar de l'escola. I això, malauradament, no sempre és possible. Això és un valor que el món educatiu té i ho hem de treballar. Emplacem, doncs, a la TIA a seguir vetllant i aconseguir trobar totes les sinergies possibles, la Universitat de Vic, el Consell Comarcal, Educació, qui sigui, perquè pugui tirar endavant aquest projecte i perquè sigui una realitat ja. Què més? Dir-vos que jo m'han trucat una sèrie d'encàrrecs per la TIA, els escriuré i els passaré, però un dels encàrrecs principals que trobo que després crec que si voleu dir alguna cosa podem, no sé si podrem, però com a mínim pel xat potser es pot dir, és aquest canvi de mirada que hem de fer tots els professionals. I tenim molts reptes, hem de fer un canvi de mirada i sobretot hem de començar ja, sense dilació, a parlar de la participació. No podem pensar en una TIA sense la participació dels seus destinataris. I els seus destinataris són els infants, els adolescents, els joves i les seves famílies. Per tant, els hem d'incloure i jo emplaço a la TIA que la propera jornada es dediqui, sobretot, a veure si la comissió tècnica ho pot valorar així, però jo faig aquesta proposta, que es dediqui al tema de participació. Aquí han sortit moltes experiències en aquest sentit i crec que és molt important ja posar-hi fil a l'agulla. Jo no tinc massa més a dir. M'han dit que sigui tan breu que ho he sigut. No sé si Eva s'ha de dir alguna cosa més. En tot cas, si no, moltes gràcies per escoltar-me i ens veurem aviat.